Benvinguts, benvingudes a Sons en el Temps, el podcast on parlem, conversem, xerrem a partir de tot allò que ens suggereix de la temporada de concerts del Teatre Auditori de Granollers. Bona tarda, Oriol. Hola, Laia. I és que ja portem una bona temporada de concerts i de música parlant Sí. i sobretot compartint-la amb tots vosaltres, els oients que des del primer dia ens heu estat escoltant i esperem que també hagueu pogut gaudir, aprendre també moltes coses en relació a la música. Nosaltres ens ho hem passat bé, de moment. Sí, ens ho estem passant bé. Sí, i tant. Molt bé. I avui us convidem a escoltar el nostre podcast on parlarem d'un concert molt especial. Doncs sí, es tracta d'un concert de celebració dels 25 anys de l'Escola de Música Amics de la Unió, que us celebraran encarregant una gran obra a un gran compositor que s'estrenarà al Teatre Auditori de Granollers el dia 24 d'abril. I després, a més, també es portarà al Palau de la Música el dia 8 de maig, em sembla. Que Déu-n'hi-do, caram, es diu ràpid això. 25 anys són molts anys i, de fet, què millor que poder-ho compartir amb aquesta obra encarregada a l'Albert Guinovart. Toma ja. Una obra molt especial on ell haurà escrit, que a més sabem que com a compositor doncs, fa unes melodies molt boniques, i que en aquest cas seran cantades en aquesta celebració pels 3 cors residents al Teatre Auditori de Granollers. I l'acompanyarà l'orquestra de cambra de Granollers, no? Que d'aquesta manera tindrem totes les formacions residents del teatre a l'escenari. Exacte, serà una foto de tot el que ha passat al llarg de l'any, no? En un sol dia. Exacte. Diuen, em sembla que Albert Guinovart serà també el qui podrà tocar el piano en aquest concert. Sí, si més no ho diu a la programació. Esperem que així sigui, ens agradarà molt que sigui així. I comptarem també amb solistes. Hi haurà la Marta Mateu com a soprano i Antoni Marsol com a baríton. Déu-n'hi-do, o sigui que hi haurà molta gent treballant i oferint música, aquesta obra d'estrena, que encara no hem dit com es titula. És veritat. I té un títol, doncs, molt suggerent, perquè es titula El Messies. Què vol dir això, Oriol? Què vol dir això? Clar, perquè quan ens diuen mira, una obra per cor i orquestra que es titula El Messies, bé, tots pensem en això. Exalted. Glory of the Lord. Glory of the Lord. Child is born unto us. A son is given unto us. A son is given. For unto us a child is despised. Despised.
Bé, segur que ho heu reconegut. Es tracta del Messies de Händel. I, escolta'm, deixa'm fer ara aquí una petita anècdota, ja que parlem de Händel. Vinga. Ens en anem un moment al barroc. Ens encanta el barroc. I és que diuen que en l'estrena del Messies a Dublín, en el que era el The Great Music Hall, com que era un esdeveniment molt especial, com pot ser que sigui també el del Teatre Auditori de Granollers, doncs en aquell moment van demanar que tots els assistents, és a dir, els homes, entressin sense espasa i les dones amb faldilles que no ocupessin gaire volum. Clar, no aquelles faldilles de l'època tan grans, no? Però per què això? Doncs perquè així asseguraven que hi pogués cabre tothom. Clar. Bé, doncs potser passarà això aquí el dia de la celebració de l'aniversari aquest, no? Exacte. Aquest superconcert. Per un tema d'espai, si més no, ens demanen que anticipem la compra de les entrades, que hi capiguem. I, escolta, estaria molt bé que sigui així, perquè la cultura, no? Els concerts en directe, ostres, tot això, durant pandèmia i tot aquest moment que hem viscut com a societat, ha estat molt dur. Vol dir que realment esperem que puguem estar tots Ben apretadets. ben apretadets i gaudir d'aquest concertàs. I tant que sí, serà fantàstic. I escolta, tornant una mica a lo que sonarà, que no ho sabem perquè és una estrena, ningú ha sentit això, excepte els músics que ho estan preparant, i per tant estem bastant intrigats de saber què serà exactament aquest Messies. Si entenem que és un oratori, com seria el de Händel, doncs bé, és una història normalment de contingut religiós que s'assemblaria a una òpera. Hi ha unes àries, hi ha uns duets, hi ha uns solistes, hi ha uns recitatius, exacte, i es va explicant una narració a través de la música, però no se sol escenificar, no s'escenificaven els oratoris. El que no sé si és exactament això el que ens trobarem. Segurament el contingut religiós no hi serà, però potser aquest clam, d'alguna manera, l'esperança del que també significava el Messies, el podríem entreveure en l'obra? Clar. De fet, aquí encara no hem dit que la música sí que hem dit que és d'en Guinovart, però el text és d'en David Pintor, que també és un autor i escenògraf que ha escrit moltes coses també per música, per cantates, per musicals, vull dir que hi té la mà trencada, i segur que serà un text ben interessant. De fet, potser sí que doncs, a partir d'aquest text del David Pintor podem imaginar un text que també doncs, pretén commoure, no? Pretén aparèixer amb una visió doncs, d'enriquiment, que segurament commourà el públic, no? Amb tot això, a la temporada ho hem anat dient molt, però al final la música ens alimenta l'ànima, no? I tant que sí. Ai, perdona, Oriol. No, i ara, acaba. No, i anava a dir doncs això, que potser en aquest sentit sí que pot ser que la música aparegui com un símbol, que la música ens alimenti com a societat, no? Un bé comú. No sé, potser va per aquí. Segurament. De fet, una mica de pista la tenim en el llibret de la temporada. Per exemple, hi ha un petit text del mateix David Pintor que diu: «El Messies és la metàfora d'un canvi a millor, una flama d'esperança que viu dins cadascun de nosaltres que ens fa ser conscients de la insignificança dels nostres problemes dins l'ordre de l'univers. Volem que el nostre Messies remogui consciències. Volem que aquesta llum que habita dins de tots brilli com mai ho ha fet abans a través de la força de la música». Per tant, sembla que sí que potser la cosa va una mica per aquí on tu deies, no? Pot ser, i com que a més, doncs, com dèiem, això és una celebració d'un recorregut d'una escola de música que fa 25 anys que pica pedra, doncs, escolta, serà bonic d'escoltar, i tant. Segur que sí. Escolta'm, jo crec que, de fet, qui millor ens pot explicar de què va aquest concert és la gent que l'ha creat o que l'està acabant de preparar, no? Doncs he anat a visitar l'Albert Guinovart i en David Pintor perquè m'expliquessin una mica de què va això del Messies. Escolteu tot el que m'han explicat. Per què el Messies? Perquè ens vam reunir amb en Josep Vila, el director dels cors, i el que havia de fer la celebració d'aquest 25è aniversari, el 145 també de la institució, que volia fer una cosa ben grossa, no? Inclús al principi m'havia dit voldria fer una cosa a l'estil de la missa de Bernstein, amb molts cors, amb diferents orquestres, i
que passa que després la realitat et porta, vull dir que la qüestió dels números, no, a reduir una mica aquestes ambicions. De tota manera, el que vam estar parlant de què podíem fer, ell tenia clar que havia de ser el text en català, i després la idea és que el títol atragués per si sol, és a dir, que havia de ser un títol que dius, mira, doncs això... I realment jo li vaig dir, home, com no fem un Messies o com una passió, no? I diu, un Messies és... I llavors aquí, diguem-ne, va sorgir aquesta idea, no? Doncs, de fet, a la gent li ve al cap el Messies de Händel perquè és l'únic Messies que existeix. Jo, ignorant de mi, no ho sabia i em pensava que era com una missa fúnebre, que n'hi ha 15 versions i que se celebrava, no sé, el dia de la Nativitat o una cosa així, per Nadal, vaja. I quan et poses a treballar el text i a investigar, comences a descobrir que és una mena de matxembrat de textos bíblics, que a més no tenen moltes connexions, i llavors doncs, va ser una mica dificultós, la veritat, perquè com que no teníem cap referència, vam haver de reinventar-nos una fórmula i una escaleta per seguir una mica d'ordre. I partint una mica de l'estructura del Messies de Händel, hem construït aquest Messies que a més té la particularitat de que no parla del Messies de l'Església Catòlica, no parla, o sigui, del Messies de l'Antic Testament, vaja. No parla de Jesús, parla d'aquesta mena d'esperança, aquesta mena d'optimisme que tots, en algun lloc, tenim a dins i pensem que hi ha una opció de canvi. Ens hem d'imaginar una cantata, no hi ha recitatius, no hi ha un personatge, no hi ha un narrador, diguem-ne, de tota la història, sinó que es va narrant, diguem-ne, entre els solistes i els diferents cors, però sempre és... jo diria que el text és com... Vull dir que, bueno, no com, són unes poesies que cada poesia, diguem-ne, està orientada d'alguna manera sobre el tema en general, però no és una cosa molt descriptiva ni molt narrativa, sinó que són més aviat sensacions i és un llenguatge molt poètic el que ha fet el David, que a mi m'ha anat molt bé per fer la música. I a l'hora d'estructurar-ho, doncs sí que és allò que intentes, doncs, entre els solistes, el cor infantil, el cor mix, moments orquestrals, doncs donar-li un ritme, diguem-ne, com a compositor, que no només em vingués donat pel text, sinó també com a obra sencera, no? Sí, és com una mena de retaule amb quadres impressionistes, diríem. Hi ha quadres més descriptius, hi ha quadres molt més genèrics, de sensacions, és exactament això que diu l'Albert. Hi ha cançons que són temàtiques i argumentals i d'altres, en canvi, són més sensorials i et porten cap a un univers més que una història concreta. Per exemple, hi ha una línia argumental que és la història d'una dona que té un fill i aquesta història l'anem trobant durant la cantata. O també, per exemple, hi ha una mena de lluita al·legòrica entre la llum i la foscor o entre el bé i el mal. O sigui, tot va com explicant una mica una història des d'un lloc molt optimista, la veritat. Ens ha quedat una peça molt optimista que convida a viure i a riure i a veure la vida d'una manera lluminosa. Bé, la meva intenció era que fos una obra de vocació popular, realment. No només perquè el Messies ja sabem que és una obra, vull dir el de Händel, que es canta molt a nivell aficionat, etc., sinó perquè penso que el projecte valia la pena que pensés en això, que tingués una... O sigui, a vegades fas obres que penses que més em transcendia amb el que tu fas o em avançar amb el teu llenguatge. Jo aquí he volgut connectar molt amb el públic. Bé, de fet, porto uns quants anys diguem-ne, de carrera, que la meva inquietud, diguem-ne, sempre és com connectar i, a més, buscar la bellesa, no? O sigui, ja sé que el concepte de bellesa és una cosa molt relativa, però és el que fa uns quants anys, ja que després d'altres etapes una mica més eclèctiques, doncs és el que intento, no? I bé, malgrat que el Josep Vila, el director, diu que hi ha números difícils, però penso que també és perquè no es coneixen i són nous. Sí que potser hi ha 2 números especialment difícils, però en general jo crec que són
difícils pel que canta, no pel que escolta, Però, per exemple, hi ha una cançó que són més la de Tapa't el nas, que és, vull dir que, o del món de sorolls. El món de sorolls doncs, parla una mica de tot el conflicte també i l'estrès que vivim avui en dia, i llavors, esclar, fas una música una mica d'acord amb aquest text, no? I després no oblidem que és una obra d'una hora que has de donar ritmes diferents, no pots fer-ho tot tan bonic, no? O tot al revés. Aquest món de sorolls i aquest tapa't el nas que parlava l'Albert són com descripcions de l'infern, una mica, de l'infern quotidià que es pot viure, l'infern de les ciutats, on regna el caos i el fum i el soroll, i malgrat ser una peça que quan va ser escrita desprenia una cosa desagradable, realment l'Albert l'ha convertit en una mena de sacseig molt bonic. Bé, com aquestes cantates grans, doncs sí que vam pensar que mínim hi hagués dos solistes. Hi ha una soprano i un baríton. De fet, no és un personatge cadascú, sinó que van cantant. Vaig triar moltes vegades jo el moment en què volia que cantessin els solistes, però és un text que igual després el repeteix el cor, no? Però sí que també ja saps que funciona, vull dir que de tant en tant un tros, una àrea, per entendre'ns, perquè el cor descansi, és necessari, perquè hi ha molta música i si no seria esgotador, no? Bé, l'orquestra jo sempre m'intento esmerar molt, no? És una orquestra de cambra, és vent a un i cordes, dos percussionistes i jo al piano, i també quan parlaves d'això dels encàrrecs que fa els Amics de la Unió o veus especialment, doncs nosaltres vam fer un encàrrec ja fa molt temps, que és el Conte de Nadal de Dickens, que el David va fer la lletra i jo vaig fer la música, i que portem ja 5 anys que es fa al Liceu. Llavors el Josep va dir, escolta, podríem fer, perquè a ell li agrada molt l'orquestració del Conte de Nadal, la mateixa plantilla, i així ha sigut. I clar, vull dir, al ser més llarg doncs t'hi has d'esmerar una mica. Jo crec que encara no hem fet el primer assaig d'orquestra, però estic molt content. Abans de començar ja estic content i crec que a més amb l'Orquestra Granollers farem molt bona tasca. És una música amb una clara vocació popular, però amb un nivell de qualitat excel·lent i és molt agradable de sentir. Jo he tingut la sort d'escoltar les orquestracions perquè l'Albert ens les passava en MIDI, en versió digital, i és que tinc unes ganes increïbles de sentir la primera peça, per exemple, que només amb llauneta ja sona com una meravella, i me l'imagino en directe i ja se'm posa la pell de gallina. Doncs escolta'm, després de parlar d'aquesta estrena mundial del Messies de Guinovart, i que bé, en tenim moltes ganes d'escoltar-ho, no està de més revisar aquesta trajectòria de l'Escola de Música Amics de la Unió, a la qual, a més, tant tu com jo hi hem treballat i hem tingut molta relació durant molt temps. El que, per qui no ho conegui, no està de més explicar que això és un projecte nascut l'any 95, el curs 95-96, i que dins de l'entitat Coral Amics de la Unió va començar a oferir això, classes de música per totes les edats, per tal de, a la llarga, anar tenint uns cors amb una millor formació musical, una cosa que a més en aquell moment era bastant innovadora. I realment ha donat uns fruits que són aquests cors que tenim ara, que són de molta qualitat. I tant, i que, escolta, durant 25 anys de cantera de cors n'ha creat molta, no? Des dels més petits que comencen, no? Fins a gent adulta, adolescents, és a dir, que realment hi ha moltíssims alumnes de totes les edats que al llarg d'aquests anys doncs, també han participat de moltes d'aquestes celebracions. Sí, mira, si anem tirant enrere, no? Fins on arriba la memòria teva i meva. Sí, recordem algunes, oi, ja? Als 10 anys, quan van fer els 10 anys, mira, jo encara no hi era, però va ser molt poc abans de que jo hi entrés a treballar, i van fer un projecte que es va dir 10 anys, 10 estrenes, que ja, Déu-n'hi-do, ja van picar fort. Van encarregar 10 obres. Mira. Potser no tan grans com aquesta d'en Guinovart, però sí, per les diferents formacions de l'escola, des dels cors de petitons, dels minimúsics, fins a les formacions instrumentals, i van estrenar aquestes 10 obres al Palau de la Música. Van fer un concert al Palau de la Música de Barcelona per poder celebrar doncs, aquest concert. Clar, això havia de ser l'any 2005 o 2006.
Sí, sí. Durant tots aquests anys, de fet, sempre aquesta oportunitat de fer grans espectacles també és una característica de l'escola, no? Sí, De que sí. els alumnes doncs, participen en grans formats al costat d'orquestres, no? De grans projectes, escenaris por todo lo alto. Exacte, vull dir que que- sí, sí, allò, ostres, aplau de la música. Que toma ja, Déu-n'hi-do, no? sí, sí. Jo, per exemple, recordo doncs, quan es va celebrar els 15 anys amb l'estrena de Maricel. Ah, mira, No? un altre cop Guinovart, eh? Tornem, exacte. Sí, sí, però va estar molt bé aquesta també. Aquí també hi va participar l'Orquestra de Cambra, Sí. que va estar tocant, i va ser un muntatge molt espectacular, va quedar molt bé. Vull dir que els cors feien tota la part, bueno, això més de grup, dels pirates o els cristians o tot I això, tant. i hi havia uns quants solistes, però que eren gent també dels cors, I tant, i o tant. professors de l'escola. Projectes que això, que han demanat ja un treball doncs, de tot l'any, una implicació per part de les famílies, Sí, sí, dels sí. professors, de la gestió, no? Que realment és una feinada, i tant. I tant, i tant. Són projectes ambiciosos, realment. Sí, sí. I Sí, després jo ara ja me'n recordo que ara em perdo, deurien ser la celebració dels 20 anys, Sí, sí, sí. quan un dels professors, que era en Lluís Pérez, doncs va fer un arranjament a partir d'aquella cançó tan bonica de Qualsevol nit pot sortir el sol, En Jaume Sisa. exacte, en el que podríem dir, muntar un videoclip. Sí, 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 va ser molt espectacular. Tota De fet, l'escola. aquest vídeo, mira, el deixarem penjat també El podríem recuperar, i tant. al nostre web, perquè està a YouTube, està per internet, i va quedar molt maco, un videoclip que, Sí. que tots els grups, des dels més petits fins als més grans, cantaven aquesta cançó, cadascú un trosset, fins que al final estava com tothom junt i realment va quedar molt bé. Sí, sí. I a més jo estic segura que tota la gent que ens escolti, que sigui de Granollers i que hi hagi d'alguna manera doncs, tingut relació amb l'escola, sigui com a alumne, exalumnes, famílies, pares, mares, el que sigui, també la manera aquesta com vivencialment s'enduen doncs, aquesta manera d'aprendre la música i viure-la i compartir-la, i això és molt bonic, així que des d'aquí potser els enviem una abraçada als germans Vila I tant. Sí, sí. i endavant a 25 anys més, no? Home, com a mínim, moltes felicitats. I tant. Doncs bé, després d'aquesta celebració, aquest episodi, que també és una mica una festa per I nosaltres, tant que sí. despedim el podcast d'avui. Esperem que us agradi molt aquest concert Serà molt xulo. i us recordem que a través de les xarxes, a través de la web del Teatre Auditori de Granollers, doncs podeu anar a la secció Viu la Clàssica i recuperar tots aquests episodis, totes aquestes converses que si us ve de gust podeu escoltar des de casa. Doncs vinga, moltes gràcies i fins a la propera. Adeu! Escolta, i ara que parlàvem de Händel, mira, Sí. se m'acaba d'acudir un article que vaig llegir una vegada a un diari, A veure. que, a veure, ara farà molta gràcia pels oients, perquè és més una broma que res. Però resulta que quan Händel va estar visquent a Londres, evidentment estem parlant de fa 250 Al anys segle mínim, XVIII, sí, sí, estem al segle XVIII. Doncs es veu que on ell estava allotjat, no, pagant un lloguer simbòlic, etc, que crec que era el barri de Mayfair, si no m'equivoco, doncs diu que al cap d'això, de 250 anys, qui va acabar visquent allà va ser en Jimi Hendrix. Ostres, també. un altre geni de la música. Sí, no? És a dir, és com aquesta relació temporal. I jo ara em plantejava, ostres, si haguessis de triar un veí o l'altre... No ho sé, però depèn de si és un veí... És a dir, em convidaria a les seves festes o no, aquest veí? Clar, els veïns segurament, contents per tenir a un o altre, potser no estaven. Jo No, crec vés que em a quedo amb saber. Händel. Jo crec que sí, si més no...